I molt contents d'avui de participar d'aquest projecte Menja Girona tan il·lusionant per la ciutat. Molt bé, és el segon que venim i molt bé, interessant, original, no havíem estat mai en un taller d'aquest, ens ha agradat molt. Obrir les hortes una mica tancades cap a tota la ciutat i ensenyar realment què hi ha a les hortes, no? Avui nosaltres el que hem portat aquí a l'escola era pebrot vermell, ceba i xampinyó, coses que podem trobar a les hortes, que podem trobar a qualsevol puesto de Girona. Productes molt senzills amb receptes una miqueta més complicades i transmetre a través de les verdures, les flors i les hortes. Molt interessant, la veritat que ha sigut molt interessant perquè també coneixes una mica com treballa un restaurant de la ciutat i que normalment no tens tant l'oportunitat de conèixer com funcionen i a part tot el que hem provat ha sigut boníssim, noves idees de combinacions de productes que segur que a nosaltres no se'ns ocorririen i la veritat m'ha semblat interessant. Enhorabona al projecte, com deia, crec que és molt important que Girona aposti per potenciar el camp, per potenciar l'agricultura. Els nostres pagesos som el que mengem, sempre ho dic, i menjar producte local de l'horta és el més important.